Des d'aquest dilluns i fins al dia 24, si compreu als mercats municipals de Barcelona, podeu guanyar descomptes directes, gràcies a la campanya Practica el Rasking. I és que cada cop que feu una compra en qualsevol dels 39 mercats d'alimentació o en els Encants de Sant Antoni, rebreu una butlleta que pot estar premiada amb 1, 2, 3 o 5 euros de descompte directe en la compra que acabeu de fer o acumulables per compres posteriors. La campanya, organitzada pels comerciants amb la col·laboració de l'Ajuntament, busca promoure la compra als mercats municipals. Intentem fomentar, en els moments en què estem vivint, doncs aquesta voluntat del producte, producte mercat, i sobretot que hi hagi una despesa important i que els grans col·laboradors que tenim, com són els venedors, els comerciants, doncs també se'n vegin beneficiats. I aquesta proposta és bona perquè a més no obligues a que vingui a un sol mercat, sinó que el premi el pots canviar a qualsevol mercat, a qualsevol parada. I bueno, almenys així s'anima la gent. En total, es preveu que Practica el Rasking reparteixi 150.000 euros en descomptes.